Fa 30 anys la meva mare em va dur al metge i em van dir que tenia els peus plans. Vaig portar plantilles fins als 14 anys, fins que me'n vaig atipar ja de dur-ne. I clar, però no he tornat mai més al podòleg. I com que em vull posar en forma, he de veure com estic, perquè no ho tinc gaire clar. Martín Rueda és podòleg i tracta tant els peus de la gent normal com els d'esportistes d'elit. Ell em dirà quin és el millor esport per la meva constitució. Aquest especialista ha dissenyat aquesta plataforma electrònica per poder mesurar amb precisió els punts de recolzament del peu. Amb aquesta postura que estàs ara, el teu centre de masses, el teu centre de pressions, està una mica desplaçat cap enrere i cap al teu costat dret. Quan estàs amb aquesta postura, tota la pressió del cos l'està suportant aquesta articulació. El primer dit. Això ho veiem a la plataforma perfectament. Llavors jo pregunto, si tu tens una empresa amb 5 empleats i només treballa un, creus que treballarà tota la vida? Protestarà. Llavors, si tu mires el teu dit, ja veuràs que aquesta articulació s'està fent més gran. Per què es fa més gran? Perquè l'os és una estructura viva i quan tu el forces es fa més gran per ser més resistent, però això ho fa d'una manera una mica descontrolada. Això és l'inici d'un juanete. Ara que ja m'ha dit els meus problemes, que són bastants, què és el que he de fer? Hem vist que la teva pressió estava molt enrere, per tant, tu t'has de tirar una miqueta al davant. Llavors, perquè això sigui fort, has de treballar el quàdriceps, apreta el quàdriceps, fort, el gluti, fort. I ara l'abdominal, tira amunt, com si t'estiressis. La gent no ho ha de notar, ho has d'aprendre a fer. Aquesta postura és la correcta. Superincòmode. Clar que és incòmode, perquè no és la teva, tu te vas deixant caure. I a la nit encara estaries més ajupida. Això ho has de fer cada dia. Això ho fas 8 segons i descanses. 8 segons i descanses. És impossible que tu poguessis suportar aquesta postura tot el dia. Te cansaria molt. Tu no pots mantindre un múscul en pressió. Però si fas isomètrics, hipopressivos, treballar abdominal... Hipopressius en faig. Ah! Però n'hauria de fer més. Però és que això està recolzat sobre això. Per tant, quàdriceps, gluti, hipopressius i ombros una mica enrere. I tens una altra actitud, també. Vale? Això és una actitud positiva. Sí. Aquesta és l'actitud del tristón. Exacte. Això, i tu, tal com vas, a la nit encara estaràs més. I llavors tindràs problemes a les cervicals i tindràs problemes a les lumbars. Si fas això 8 segons i pares, 8 segons i pares, i de mica en mica ho vas integrant, ho vas gravant al teu cervell, arriba el moment que el teu cos detecta que aquesta postura és més confortable. Aquesta no ho és, aquesta és de cansanci. Bueno, sí, aquesta és de... no puc més. Va, doncs... que la vida és dura.